Hola i benvinguts! Avui ens submergim en una de les institucions potser més complexes i alhora més clau de l'estat espanyol, el Consell General del Poder Judicial, el famós CGPJ. Anem a desgranar-lo. I per començar, llancem una pregunta que és la base de tot. Pensem-hi un moment. En una democràcia, qui governa els jutges? Qui s'assegura que puguin fer la seva feina sense pressions? Aquí és on entra en joc una paraula fonamental, la independència judicial. I és clar, garantir-la no era gens fàcil, era un repte majúscul. Per entendre per què, hem de fer un petit salt enrere. Abans de la Constitució del 78, la cosa era bastant directa. Qui manava sobre els jutges? Doncs el Ministeri de Justícia, és a dir, el govern, el poder executiu. I és clar, això generava un conflicte de base, oi? Perquè el poder judicial, per funcionar, necessita una independència absoluta. En canvi, l'administració funciona just a la inversa, amb una cadena de comandament, amb una jerarquia molt clara. Són dos mons diferents. Llavors, què es va fer per resoldre aquest nus gordià? Com es podia protegir els tribunals de la influència política? Doncs bé, la Constitució va posar sobre la taula una solució, diguem-ne, a mida. I aquesta solució té un nom, el Consell General del Poder Judicial. La idea era crear un òrgan de govern propi per als jutges, totalment al marge del poder executiu, un autogovern, vaja. Perfecte, però a la pràctica, qui forma part d'aquest Consell i què fa exactament? Anem a veure. La seva estructura és bastant clara. Al capdavant hi ha un president que, atenció, és la mateixa persona que presideix el Tribunal Suprem. I juntament amb ell o ella hi ha 20 membres més, els anomenats vocals. I aquí ve un punt important, la seva composició. No tots són jutges. Dels 20 vocals, 12 sí que han de ser jutges i magistrats de totes les categories, però els altres 8 són el que s'anomenen juristes de reconeguda competència, és a dir, advocats, catedràtics, gent amb una trajectòria important en el món del dret. I un cop escollits, el seu mandat dura 5 anys. I quines són les seves competències? Doncs són enormes. Penseu que s'encarreguen de coses tan importants com proposar els noms per als alts tribunals, inclòs el Constitucional. Gestionen tota la carrera judicial, qui entra, com es forma, els ascensos i també el règim disciplinari. A més, tenen la capacitat de crear reglaments i, molt important, han de donar la seva opinió sobre qualsevol llei que afecti la justícia. Clar, amb tantes responsabilitats, com s'organitzen internament? Doncs el Consell es divideix en diversos òrgans per poder ser operatiu. A dalt de tot tenim el president i el ple, que són on es prenen les decisions més importants, amb tots els vocals. Però per al funcionament diari, la peça clau és la comissió permanent. I després, comissions més especialitzades que s'ocupen de temes concrets com la disciplinària, la d'assumptes econòmics o la d'igualtat. I tot això, evidentment, no és arbitrari. Tota aquesta estructura i les competències de cada òrgan estan perfectament definides per llei, concretament a la Llei Orgànica del Poder Judicial. Molt bé, doncs ja tenim la foto completa. I ara, la pregunta clau. Com lliga tot això amb la idea inicial de garantir un govern autònom per als jutges? Doncs precisament aquí rau la qüestió. La simple existència d'aquest òrgan, amb aquesta estructura i aquests poders, és la garantia que la Constitució va establir perquè el govern dels jutges no depengui d'altres poders de l'Estat. És, en essència, el seu tallafoc. Però, i aquí arribem al gran debat actual. Què passa si aquest mecanisme de renovació falla, si el sistema es bloqueja i no es pot renovar el Consell? Es posa en perill precisament allò que es volia protegir? Està en risc, llavors, la independència judicial? Una pregunta que sense dubte queda oberta.